Perquè vaig veure que el que m'agrada era això, no? L'educació, la manera com eduquem els nens, com pot influir en la societat, intentant deixar aquest món millor de com l'hem trobat, no? Que és un dels nostres objectius. No? I m'encanta, però és com una droga, no? Però després la repercussió no sé si és la que toca, perquè nosaltres fem una cosa amb els nens i a mi personalment m'ho vam fer quan era més petit, quan venia al cau, i trobo que com a persona sí que et canvia, però a la societat no es plasma el que és la repercussió total d'això. Sí, no és tota la societat, és una gran part de nens i nenes que crec que amb el que els inculquem creixen d'una manera diferent als altres nens. Jo el que he vist és que fa gent més coherent, potser més responsable d'ell mateix, amb més compromís, més honesta també. Evidentment pots trobar tot, però en general jo crec que crea bones persones, bons ciutadans per fer que tots produïm una mica més i tot serveixi, tot sigui molt millor. Més ric en valors i en maneres de fer i és un acostament. O sigui, es transmeten el dia a dia de la vida, no? Es transmet un estil de vida, és aquí, francament. I a l'escola transmetem molts de continguts, estem allà al dia a dia, els demanem que siguin competitius perquè la societat és competitiva. I aquí no els estàs demanant això, al contrari, que una mica contracorrent, no? I els estàs fent sentir protagonistes de la seva història, tant si a nivell d'estudis funcionen com si no funcionen. Vull dir que jo crec que és un enriquiment personal molt més gran que el de l'escola i que és molt important que hi sigui. Perquè estem tots junts allà, i també estàs tota una allà setmana i... no sé. És diferent, mai ho faria si no anés al camp. Canvies una mica el teu estil de vida normal. Sense mòbils, ordinador, setmana tele... sense res. Sense res, però també fem moltes altres coses i passa ràpid el temps. Anar al camp es relaciones amb gent que normalment a fora del carrer no et relacionaries i dius, aquí sou amics i fas coses que t'agraden, no sé, és diferent que quedar amb els amics de cada dia i també ja t'agrada.